Hola, molt bona tarda. 42 milions d'euros. Aquesta és la xifra que la Diputació de Barcelona destinarà en inversions al Vallès Occidental. En uns moments els detallem més dades sobre aquests diners. Primer, altres titulars d'avui dilluns 3 de juny. La plaça Vella ha acollit aquest dissabte una nova edició de la Fira del Comerç Just amb motiu del seu Dia Mundial. La producció del sucre ha estat el tema central de la iniciativa, a la qual també s'hi ha sumat la banca ètica. El Sant Cristóbal jugarà un any més a la Primera Catalana. Els jugadors parroquials ho celebraven després d'empatar a 0 en l'última jornada. Un resultat previsible, ja que l'empat salvava els dos equips del descens. Avui Canal Terrassa Vallès estrena el programa Picalletres. Es tracta d'un concurs lingüístic consistent a lletrejar paraules en català amb la participació de diversos centres escolars de la comarca. La Diputació de Barcelona destinarà 42 milions d'euros d'inversions a la comarca. D'aquests, 26 milions s'aportaran mitjançant les meses de concertació. A través del catàleg anual de serveis, la Diputació ha rebut aquest any prop de 900 sol·licituds dels ajuntaments del Vallès Occidental, la majoria referents a l'àrea d'atenció a les persones. La Diputació de Barcelona destinarà als ajuntaments del Vallès Occidental 26.600.000 euros en el període 2012-2015. Ho farà mitjançant les meses de concertació, espais on acorden amb els governs locals les actuacions necessàries. El 44% d'aquestes inversions pertanyen a l'àmbit del manteniment d'equipaments i d'infraestructures. Cosa que té molt de sentit en un moment de crisi, doncs els ajuntaments d'aquí a la comarca han apostat per mantenir i conservar allò que tenen abans que embrancar-se amb noves. Pel que fa al catàleg anual de serveis, que recull els recursos tècnics, econòmics i materials concertables, la Diputació ha rebut aquest any un total de 883 sol·licituds dels ajuntaments de la comarca. L'any passat hi va destinar 7.400.000 euros, dels que més del 53% formen part de l'àrea d'atenció a les persones. També, evidentment, és una decisió coherent amb les necessitats d'aquests moments, que és un dels llocs on és imprescindible invertir-hi. El catàleg de serveis també va portar el 2012 més de 33.000 euros en recursos al Consell Comarcal. D'altra banda, la institució també destina gairebé 7 milions d'euros als consistoris del Vallès Occidental en programes complementaris de suport a la solvència financera local. Aquesta xifra cal afegir 700.000 euros de crèdit sense interès per al Consell Comarcal. Del conjunt d'inversions destaca també els gairebé 2 milions d'euros que la Diputació destina al transport escolar no obligatori a les diferents poblacions de la comarca. L'Ajuntament i la concessionària Mina Pública acaben d'aprovar el Pla d'Inversions 2013. Renova part de la xarxa de distribució i es millora el sistema de tractament d'aigua i d'eficiència energètica. En total s'han aprovat millores en l'abastament d'aigua valorades en més de 3 milions d'euros. Millores del sistema de tractament de l'aigua i en eficiència energètica són els principals punts d'actuació del Pla d'Inversions 2013 de la concessionària del Servei Públic d'Abastament d'Aigua, Mina Pública d'Aigües de Terrassa. L'Ajuntament acaba d'aprovar el pla. El pressupost, que puja gairebé 3,2 milions d'euros, és similar al dels darrers anys. La inversió anirà a càrrec de la concessionària del Servei Aigües de Terrassa. La partida més important, quasi 1,4 milions d'euros, es destina a fer noves escomeses de la xarxa de distribució, substituir aforaments per comptadors i canviar canonades de fibrociment per polietilè o fossa, continuar la rehabilitació del dipòsit de Can Boada i renovar equips a la planta potabilitzadora d'Abrera també figuren en els objectius. El pla d'inversions inclou partides que no impliquen obres a la xarxa, com la millora del sistema informàtic i equips tècnics d'Aigües de Terrassa, amb un pressupost de 292.000 euros. Un home ha mort apunyalat aquest dissabte a la nit a Cerdanyola del Vallès en una baralla. Els Mossos d'Esquadra van rebre l'alerta a 3:15 de la nit avisant d'un home que havia estat ferit per una arma blanca al tòrax al mig del carrer Sant Antoni, al barri de la Bona Sort. El sistema d'emergències mèdiques va desplaçar 3 unitats al lloc dels fets, que van intentar reanimar la víctima durant 45 minuts sense poder fer res per salvar-li la vida. Fruit del dispositiu de recerca dut a terme pels Mossos i la policia local de Cerdanyola, es van detenir dos homes de 40 i 38 anys de nacionalitat dominicana i veïns de Cerdanyola com a presumptes autors dels fets.
Malauradament, molts dels productes que comprem i consumim estan elaborats per treballadors explotats i que no han rebut un sou digne per la seva feina. Per recordar-nos que un comerç just és possible, aquest dissabte a la plaça Vella ha acollit una fira. Aquest any també hi ha participat la Banca Ètica. I la Banca Ètica 2013, perquè ens neguem a rendir-nos, a perdre l'esperança, l'optimisme i l'esperit transformador i constructiu. Aquesta és una frase del manifest que s'ha llegit aquest dissabte a la Fira de Comerç Just que ha tingut lloc a la plaça Vella. Algunes entitats com Intermón, Oxfam, Alternativa 3, Món Solidari o Catequa han instal·lat les seves parades per transmetre a la societat la necessitat de garantir unes condicions dignes pels treballadors del tercer món i aconseguir intercanvis comercials justos. El fet que estiguin només les entitats de comerç just és per donar a conèixer el que és això. Altres entitats doncs, avui no hi són perquè la seva finalitat no és vendre productes que hagin estat elaborats amb un sou digne, amb un sou real i amb unes matèries també no contaminants, com és el tema del cafè, que el conreu sigui doncs, ecològic total i que tot el procés successiu doncs, també sigui elaborat de forma correcta. En aquesta fira també se li ha sumat la Banca Ètica, que se centra en l'economia productiva i no financera i que s'aparta de productes com les hipoteques que ofereixen els bancs convencionals. La diferència principal és a qui financies com a entitat. Llavors, tu captes l'estalvi del client i aquest diner l'utilitzes per finançar projectes, però limitant-ho únicament en tres sectors: sector social, sector cultural i sector del medi ambient. Llavors, únicament limites el finançament en aquí, per tant, si algú et demana un crèdit, només li finançaràs si l'activitat té relació amb això. D'aquesta manera, li dones un valor afegit. La producció del sucre ha estat el tema central de la fira, que s'ha celebrat amb motiu del Dia Mundial de Comerç Just. Un músic s'ha encarregat de fer cantar i ballar els nens i nenes a la plaça Vella. Una de les dificultats amb les quals es troben molts professionals biomèdics a l'hora de difondre els resultats de les seves investigacions a través d'articles científics és que no dominen prou l'anglès. Per millorar les seves habilitats, Motor Terrassa acull avui i demà la primera edició del seminari Developing Skill in Scientific Writing. Els participants del curs podran adquirir de forma amena i participativa consells per escriure amb èxit sol·licituds de subvenció o escrits científics. El seminari està impartit per la Fundació Doctor Antoni Esteve, formació a càrrec del professor de la UB i UAB, John Giba, magna cum laude en psicologia per la Universitat de Pittsburgh, i Anna Algasueri, llicenciada en medicina per la UB. També és membre de la Societat Europea de Radiologia. Scientific Journalist. És una fundació que porta tot això que s'ocorre. La reclamació de la construcció d'un centre de dia per a persones amb discapacitat per part de la Generalitat ha centrat la vuitena distrobada d'aquest diumenge al Parc de Vallparadís. Familiars i alumnes de les quatre escoles d'educació especial de la ciutat s'han reunit en una jornada lúdica i alhora reivindicativa. En el tema dels centres de dia, en aquests moments hi ha a Terrassa, el centre de la Pineda, que està ple, no hi cap ningú més. No? I en els pròxims 4 anys hi ha previst que surtin unes 10 persones de les escoles i no hi ha plaça. Hi ha uns terrenys que va cedir fa uns quants anys l'Ajuntament de Terrassa a la Generalitat per construir una residència, un centre de dia i un centre respir, i de moment no s'ha fet res, ni s'ha fet ni el primer projecte, ni els plànols, ni res. Els equipaments que tenim en aquesta ciutat ja pateixen un nivell de saturació molt, molt important. No? Llavors, en aquest sentit, de fa temps l'Ajuntament doncs, ja hem fet la nostra tasca, que és posar a disposició de la Generalitat el terreny per poder-lo construir, i bé, la seva construcció continua sent una assignatura pendent en la qual en aquesta festa doncs, cada any reclamem tots plegats. El regidor de Serveis Socials també ha denunciat la retallada de 1.000 milions d'euros que ha suposat la nova llei de dependència aprovada pel govern espanyol i ha demanat a la Generalitat que en faci un paper compensatori. Segons el secretari d'Organització de Convergència Democràtica de Catalunya, el govern català ja porta el 80% dels recursos en aquest àmbit. Ens hem de poder dotar d'instruments més potents per servir millor la gent, per permetre que la gent pugui viure millor. Catalunya en aquests moments genera
prou recursos perquè la gent no pateixi com està patint, prou recursos per no haver de retallar en aspectes que són fonamentals, prou recursos per no haver de veure com des del govern espanyol es retallen els ajuts a la dependència. I per tant, nosaltres insistim en aquests elements, que no ens hem de resignar, que tenim marge per poder construir un país amb molta qualitat de vida. En el marc de la distrobada s'han organitzat diversos tallers de galetes, manualitats, bàsquet i futbol, i s'ha acollit la segona mostra d'oci adaptat amb un circuit de bicicletes i demostracions de quinoteràpia. El grup Un parell de nassos ha fet un espectacle d'animació i el Centre Andalús Nueva Cartella i l'Escola Impuls Dansa han fet diverses exhibicions de ball a la tarda. Festa a la plaça Vella aquest divendres per mirar el futur amb optimisme, tot i el difícil moment actual. L'organitzada Càritas, entitat que en el darrer any ha atès més de 8.000 persones amb necessitats. Des de Càritas es recorda que a vegades petits gestos, com regalar un somriure o fer companyia a algú, poden donar grans resultats. Càritas Terrassa deixa enrere el pessimisme actual i mira el futur amb confiança. Així ho han volgut expressar aquest divendres a la plaça Vella en una nova edició del Gest Públic, un acte en el qual es dona a conèixer la tasca de l'entitat i s'anima els ciutadans a ajudar les persones que passen per un mal moment i necessiten del suport dels altres. Ja estem cansats de tanta denúncia i tanta crisi i tanta crisi. Aquest any volem que sigui un gest més d'esperança. Llavors és el que fem aquest any. Però la gent que ve està contenta i està molt agraïda de lo que es fa a Càritas. Jo hi he estat molt de temps fent un programa que es deia Dona, obre't camí, que bàsicament eren marroquines o senegaleses, i aprenien el català, estan aprenent català, però sobretot els agradava molt que se sentien molt integrades. En el darrer any, Càritas ha atès més de 8.000 persones en algun dels seus programes, unes 2.000 més que l'any anterior. A la festa de la plaça Vella, que ha congregat un nombrós públic, s'ha alternat l'actuació del coro de Sant Josep amb propostes i missatges positius. Des de l'entitat s'insisteix en que a vegades petits gestos donen grans resultats. La Maurina ha celebrat aquest cap de setmana la seva festa major. Divendres es va donar el tret de sortida a la festa amb un homenatge a les filles de Maria Auxiliadores, les Salesianes, pels seus 45 anys de tasca social i humanitària al barri. El barri de la Maurina s'ha bolcat en un homenatge a les filles de Maria Auxiliadora, les Salesianes, en l'inici aquest divendres al vespre de la seva festa major. L'associació de veïns ha escollit aquest any la comunitat religiosa per retornar-li tot l'agraïment del barri. La Salesiana, a part dels 45 anys que porten aquí a la Maurina, indudablement la labor tant social com humanitària que han realitzat aquí al barri doncs és fantàstica. Aquests últims 4 anys, conjuntament amb el Pla de Barris, hem tingut una relació molt estreta amb tots els processos participatius que han participat i crec que s'ho mereixen per la labor d'aquests 45 anys i per la bona sintonia que tenen amb tots. A l'acte hi ha assistit el bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, i l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballar, que amb la regidora del districte han destacat la tasca de les Salesianes en la construcció del barri. Jo penso que el fet més destacable és que ha estat els veïns i veïnes que són les que han volgut organitzar aquest homenatge a les Salesianes. No? Tant les Salesianes com els Salesians són l'ànima de la Maurina. Jo penso que sense aquestes dues escoles la Maurina seria molt diferent. És un honor molt gran perquè ho estem fent amb molta il·lusió, amb molt de carinyo, i llavors doncs, que, bueno, primer vam dir que nosaltres no volem cap honor d'aquests, però després jo vaig pensar, no m'ho fan a mi, ni ho fan a la comunitat d'ara, ho estan fent a tantes germanes salesianes que han passat per aquí durant molts anys, molt de temps, han donat tot el que tenien, i que penso que el barri se'n doni compte i que agafi un moment per a poder-nos dir doncs gràcies, estem amb vosaltres, comptem amb vosaltres, igual que nosaltres comptem amb ells, doncs és una gran satisfacció. A l'acte s'ha recordat que el 1967 l'aleshores alcalde Miquel Onandia inaugurava un servei d'escola bressol amb dos cursos d'infantil al Col·legi de les Filles de Maria Auxiliadora al carrer Don Bosco. Aviat van incloure catequesi i un espai d'oci i formació a la
les dones treballadores. Tres anys més tard ja van incloure el curs anomenat de corte i confecció i des d'aleshores la vinculació amb projectes del barri han estat una constant fins la setmana passada amb la inauguració del centre de reforç escolar al Viver. I també a la plaça Vella, però dissabte, els candidats han buscat els vots dels ciutadans per ser el capgròs d'aquest any. Durant la festa de presentació han desfilat un per un per la tarima per defensar la seva candidatura. Ara el Casinet de l'Espardenya es reunirà per recomptar els vots i definir un guanyador. Els candidats a capgròs del 2013 han fet gala dels seus èxits i les seves qualitats per arreplegar els últims vots presencials. En la festa de presentació que ha tingut lloc dissabte a la tarda, han desfilat un per un per la tarima de la plaça Vella, presentats amb les poesies del periodista Oriol Carreras i on els han pres les mides del cap. Alguns han portat el discurs ben preparat per no oblidar-se de res, com l'excap de colla dels castellers de Terrassa, Miquel Nieto, la mestressa del Rex, Carme Gràcia, o la nedadora i millor esportista de l'any, Sarai Gascón. D'altres han preferit subornar el públic amb pernils de Cal Cerezo, com el director de la coral Tons i Sons, Carles Massó, o han agraït als seus companys de professió que li fessin la campanya electoral de forma gratuïta, en el cas del cineasta i realitzador de Canal Terrassa Vallès, Cesc Morera. També hi ha hagut qui ha demanat el capgròs a la carta, en el cas de Margarida Boada, de Terrassa per la Independència, que ha reclamat que porti una estelada a l'esquena. El seu discurs populista ha estat en la mateixa línia que el de l'ucraïnès Grisha, que ha fet alguna crítica al ministre Bert. Pilar Puigmartí, gerent del Gremi d'Hostaleria, ha recordat que segurament la llista de candidats es va elaborar en un bar o restaurant i el xef del Via Veneto, Carles Tejedor, s'ha excusat per no portar el discurs après ni les seves pròpies animadores. Els que no han pogut assistir han estat l'escriptor Jaume Cabré i l'actor dels Amics de les Arts, Ernest Castanyer, però han deixat un discurs escrit per dirigir-se als terrassencs. Per ser capgròs de l'any o candidat a capgròs de l'any, només cal tindre alguna cosa especial o diferent, o una trajectòria, o sigui, aviam, hi ha gent de tot, des del més ximple al més sèrio. Per tant, vol dir que per ser capgròs de l'any no cal que facis res específic, pot ser un deportista, pot ser, com hi ha hagut metges, hi ha la famosa castanyera, vull dir, un sol detall que fa que puguis entrar en una llista i al final, amb la tria final d'aquella llista, allà et quedes. Les votacions dels candidats es van tancar dissabte i ara el Casinet de l'Espardenya es reunirà per recomptar els vots i definir un guanyador. A partir de dilluns, l'escultor Jordi Grau començarà a elaborar el capgròs per presentar-lo en públic per la Festa Major. Comencem els esports en futbol amb el darrer partit que havia de jugar el Sant Cristòbal. Ha estat aquest diumenge contra el Granollers. Els parroquials han empatat a 0, un resultat que certifica la seva permanència a Primera Catalana. El Sant Cristòbal jugarà un any més a la Primera Catalana. Els jugadors parroquials ho celebraven aquest diumenge sobre la gespa del Municipal de Granollers després d'empatar 0 en l'última jornada de Lliga. Un resultat previsible, ja que l'empat salvava tots dos equips del descens. Per aquesta raó, els del Vallès Oriental també festejaven la permanència. Del partit, poca cosa a dir. Ni Granollers ni Sant Cristòbal han inquietat la porteria contrària. Era qüestió de fer passar els minuts per acabar-ho celebrant. A més, el Sant Cugat perdia en l'últim minut al camp del Sant Quirze, un resultat que també els valia tant a granollerins com a garencs. Bueno, veníem de tres victòries consecutives amb equips de gran nivell, no? Com és el Farners, Sabià, o sigui, venia bé. Venia bé avui al carrer Girona a jugar contra el Granollers al partit. Però clar, aquí sempre estem a lo de sempre, no? Què vols? Guanyar? El que volem és empatar? Què volem? Jo el que volia avui era el 0 a la nostra porteria. Sabent això, sabíem que estava a la Primera Catalana i crec que el plantejament ha sigut tant el nostre com el del Granollers. És el que necessitaven i ho hem fet bé, no? Amb la permanència al Sarró toca doncs una de les tasques més dures per al Sant Cristòbal, planificar i dissenyar l'equip de la propera temporada. França serà el primer rival de la selecció espanyola masculina d'hoquei i herba a la tercera ronda de la World League, que tindrà lloc del 13 al 23 de juny a Rotterdam, Holanda. Fins aquest diumenge es desconeixia el tercer rival dels de Salva Indurain, ja que aquest cap de setmana ha finalitzat la segona ronda de la Lliga Mundial a Rússia. Espanya debutarà amb França, el rival més fluix del grup, el divendres 14 a les 9 del matí. Dissabte el combinat nacional es veurà les cares amb Austràlia i dilluns ho farà davant Bèlgica. Només els semifinalistes tindran plaça per al campionat del món de l'any vinent.
Recordem que la selecció espanyola iniciarà aquest dijous a Terrassa la preparació per a la cita de Rotterdam. Durant la concentració, l'equip d'Indurany jugarà dos amistosos amb Nova Zelanda, selecció que també disputarà la World League. Santi Freixa serà baixa per a aquesta competició, ja que ha hagut de passar pel quiròfan per tractar unes molèsties al seu genoll esquerre. I en hoquei femení, a partir del 22 de juny, les noies de la selecció espanyola buscaran classificar-se per al Campionat del Món de l'AIA. La cita serà a Londres i de les 21 jugadores convocades, 7 són de Terrassa. Londres serà l'escenari on la selecció espanyola femenina d'hoquei buscarà la classificació per al Campionat del Món de l'AIA de l'any vinent. El combinat que dirigeix Adrián Locke participarà del 22 al 30 de juny en la tercera ronda de la World League, on tindrà com a rivals Austràlia, Sud-àfrica i Anglaterra. Per preparar aquesta cita, el seleccionador ha convocat 21 jugadores que iniciaran el proper dilluns una concentració a Terrassa. En aquesta convocatòria, Locke ha cridat 7 jugadores terrassenques. Club Deportiu Terrassa i Egara són els únics clubs locals que porten jugadores. De les Pedritges, Chantal Giné i Júlia Pons, i de l'entitat del Pla del Bonaire, Maria Tost. Les altres 4 juguen a la Lliga Belga, Carlota Petxamé, Georgina Oliva i Glòria Comerma, del Leuven, i Berta Bonastre, del Wellington. Durant els 5 dies de preparació al camp federatiu, Espanya afrontarà 3 partits amistosos contra els equips juvenils de l'Atlètic, de l'Egara i del Júnior. Una vegada finalitzada la concentració, Loc haurà de descartar 3 jugadores per confeccionar la llista de 18 que marxarà a la cita londinenca. Austràlia serà el primer rival d'Espanya, partit que jugarà el dissabte 22 de juny. Amb l'objectiu de fomentar i promoure la lectura i l'ús del català, Canal Terrassa Vallès estrena aquesta nit un nou programa. Picalletres és un concurs lingüístic on participaran diversos centres escolars de la comarca. Canal Terrassa Vallès estrena aquest dilluns el programa Picalletres. Es tracta d'un concurs lingüístic consistent a lletrejar paraules en català amb la participació de diversos centres escolars de la comarca. Els objectius del Picalletres són entretenir, fomentar i promoure la lectura i l'ús de la llengua catalana, tenint en compte tant el vessant escrit com l'oral. L'organització del Picalletres també considera aquesta activitat una possibilitat didàctica en l'educació lingüística de l'alumnat, alhora que lúdica i divertida. El concurs es basa en dos tipus de proves, l'una, lletrejar paraules, i l'altra, resoldre correctament els jocs lingüístics que es plantejaran, l'embarbussament, l'endevinalla i la frase feta. Picalletres emetrà tots els dies de la setmana, de dilluns a diumenge. Per Canal Terrassa Vallès es podrà veure els dilluns i dimarts a les 7 de la tarda i a les 9 del vespre, els dimecres i divendres a les 7 de la tarda i a 2:15 de la nit, i els dijous a les 7 i a 8:15 del vespre, els caps de setmana en diferents horaris. Els Minyons de Terrassa han descarregat el primer 7 de 8 de la seva història. Ho han fet aquest diumenge a Cornellà. Per la seva banda, els castellers han participat en el 20è aniversari dels Castellers de Sants a la plaça Sant Jaume de Barcelona. Els Minyons de Terrassa han descarregat aquest cap de setmana el primer 7 de 8 de la seva història. Ha estat diumenge a la Festa Major de Cornellà de Llobregat, que coincideix amb la celebració del Corpus. La Colla Malva ha entrat amb un pilar de 4 caminat. En primera ronda han descarregat un 4 de 8 amb el pilar i en la segona ja han aconseguit el 7 de 8. En la tercera només han pogut carregar la torre de 8 en folre. A la ronda de pilars han descarregat un pilar de 6 i han completat l'actuació amb 3 pilars de 4 de comiat. També hi han actuat els Castellers de Cornellà i la Colla Jove dels Xiquets de Tarragona. Per la seva part, els Castellers de Terrassa han actuat aquest diumenge a la plaça de Sant Jaume de Barcelona en la celebració del 20è aniversari dels Castellers de Sants. I dissabte els Blau Turquesa han estat a les piscines municipals de la Maurina en la Festa Major del barri. A les colònies teníem plat a taula, sostre i feina segura. Només ens faltava la llibertat. Són paraules extretes del llibre El silenci dels telers, de l'escriptora Assumpta Montellà. Aquest divendres l'autora ha estat a Terrassa per presentar el seu llibre El casal de la dona. Montellà ha explicat per què ha volgut donar veu a les dones i nenes que durant dècades van treballar a les colònies tèxtils de Catalunya. Des de l'inici de la indústria catalana fins als nostres dies, passant per la Guerra Civil i la repressió de la postguerra, els seus testimonis expressen una manera de viure marcada per un ofici ple de condicions precàries.
Les treballadores de les fàbriques són les protagonistes principals del llibre, però també hi tenen cabuda les dones dels amos, les criades, les sagristanes i altres mirades femenines. Aquest diumenge al vespre a Terrassa ha celebrat el Corpus a la catedral del Sant Esperit. 7 catifes de flors han donat color a la processó. La missa ha estat presidida pel bisbe. Fins a 7 catifes de flors han omplert els carrers del voltant de la catedral del Sant Esperit per acollir la processó de Corpus. Diumenge a les 7 del vespre s'ha celebrat la missa presidida pel bisbe de Terrassa i que ha reunit un gran nombre de persones. Just en acabar ha sortit la processó, que ha recorregut el carrer Gavatxons, Sant Pere, Cardaire i la Font Vella. S'han fet dues parades, coincidint amb els dos altars que s'han instal·lat per fer-ne l'adoració. El primer s'ha situat davant l'entrada dels jardins de la Casa Alegre de Sagrera i el segon a l'alçada del Social. Les catifes de flors han estat elaborades per diversos grups, com el Seminari de Terrassa, l'Hermandad de Nuestra Señora del Rocío, l'Esplai 05 del Sant Esperit o les escoles Airina, La Vall i Petit Estel la Nova. Els voluntaris han començat a treballar-hi a les 3 de la tarda per dibuixar imatges de la Moreneta, Jesús, un colom de la pau, un anyell, un calze, el pa o la creu, motius relacionats amb l'any de la fe. La festivitat de Corpus se celebra 60 dies després del diumenge de Resurrecció i té l'objectiu de venerar l'Eucaristia. És una festa que pretén proclamar la fe dels catòlics i exalta el cos de Crist. Els fidels han pogut seguir la processó escoltant les pregàries i els cants de la Capella de la Música per megafonia. Marxem avui amb la desfilada Estic de Moda, càrrec de l'equip femení d'hoquei de l'Atlètic. Les jugadores han organitzat aquesta desfilada dissabte al migdia amb l'objectiu de recaptar diners per fer front a totes les despeses que han hagut d'assumir personalment al llarg de la temporada. Tindrà més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que vagi molt bé. Molt bona tarda.